Comencem amb la xerrada del Raül. Em van comentar, quan van començar a fer les reunions de la COP, doncs mira, el Raül ja va fer, ja es va utilitzar nosaltres quan em va comentar, mira, José, és que està, em preocupa aquest tema i vull estudiar sobre aquest tema. I va fer ús de la COP per poder fer allò que us presentarà d'aquí una estona. Jo penso que havia de presentar el Raül, però crec que el Raül el coneix ben bé tothom i, si no, ja us dic alguna anècdota del Raül, com, per exemple, que va néixer a Madrid, d'acord? Ara a prop, ja fa una mica més de 50 anys i que, curiosament, no és llicenciat en Educació Física, sinó que és llicenciat en Econòmiques per la Toma de Barcelona. Això vol dir que no cal ser professional de l'esport per indagar i estudiar a l'esport. Okay? També està professor de Relacions Internacionals, està consultor electoral, a nivell de política ha passat des del 1989 per diferents partits i... No m'equivoco. Tira. No m'equivoco. Ok? Es portem bé. Pensava que anava a dir per diferents institucions. Diga. A més d'institucions. D'acord? I parlàvem amb Raül sempre. Ell és un enamorat de la natació i també hi ha un altre tipus d'activitat física que avui no s'ha parlat, que són els castellers. Els castellers també és una activitat física que està molt arrelada a Catalunya i que des d'aquí a la casa, a INEF, també s'han fet bastants estudis dins d'aquesta matèria. Alguna cosa important, ell va començar natació a Caldes de Montbui. Actualment també està als castellers de, no sé si encara... De Sant Cugat. Amb l'Aina. I és un gran aficionat també a tot el que sigui d'activitat física, li agrada el ball i sobretot la salsa. He vist també algun detall que la lambada també li... A més a més, el submarinisme també és una de les tasques que fa i que quan pot ho fa. Ok, doncs només comentar-vos que el títol de la xerrada d'avui... la tria d'ell, d'acord? I a mi m'ha agradat molt com va triar el títol, perquè comença per activitat física, entreteniment, d'acord? I sempre estem nosaltres intentant fugir molt d'aquest aspecte, no? És que tira la pilotita i que es juguin, l'entreteniment. M'agradaria que segurament després, quan acabi Raül, ens quedarà molt més clar aquests conceptes. A modo ja d'introducció i agafant temes que han sorgit durant el dia, estem al 2021. Jo me'n recordo quan feia educació física a EGB, l'educació física era... no era educació física, me la feia qualsevol professor. 20 anys més tard vaig començar a treballar a presons i l'educació física a presons em recordava molt l'educació física d'EGB. L'INEF de Barcelona i l'INEF de Catalunya va sortir per prestigiar bastant i penso que bastant en cert la tasca del professional de l'esport. Jo penso que ara comencem a arrencar a prestigiar aquesta tasca de professional de l'esport dins dels centres penitenciaris. I amb aquest objectiu és el que tenim aquesta jornada d'avui i espero que el puguem aconseguir. Ja sense més dilacions, passo la paraula al Raül, que segur que us estimularà molt. Gràcies. Moltes gràcies. Entenc que això ha de passar, però jo aquí no veig res, és normal? A fosques. Dic perquè, si no... Jo estava intentant fer temps a veure si ho arreglaven, però no. Veig que falta algun tema de configuració. De fet, hi havia un fons que era un dels patis de Lledoners.
Fotografia oficial, directora. No vaig entrar a cap càmera. Ho dic perquè la presentació s'ha oblidat dir que m'he passat gairebé 4 anys a la presó. Ho dic perquè, en fi, detall menor. Un tema, en fi, anecdòtic, suposo. No, vull dir que, per tant, no parlaré, diguem, d'oïdes, parlaré, diguem, d'una cosa que he pogut comprovar. Escolta, en qualsevol cas, no sé si... És que no surt res, no sé si és normal o no. Ah, bueno, en tot cas, la meva intenció avui, de fet, he de fer una prèvia. Primer, agrair, òbviament, la possibilitat de poder compartir amb vosaltres aquesta estona. He de dir que algunes de les coses que diré o que explicaré o que sortiran, jo no havia escoltat encara, ni havia vist encara ni el vídeo ni les intervencions que s'han presentat, però que m'aniran molt bé perquè, de fet, es recullen d'una manera o d'una altra en aquesta presentació. Entre altres coses, perquè posen de manifest que hi ha una sèrie d'inquietuds compartides. Jo crec que això és bo perquè és el punt de base o el punt de partida cap a la transformació, que és la que volem construir. Jo he fet d'una manera provocativa una titulació que és entreteniment, reinserció social o transformació. Per què? Perquè, efectivament, de fet, ja avanço una de les conclusions, la meva voluntat és convertir aquesta conjunció adversativa O per una conjunció copulativa I. És a dir, per això ho poso un interrogant, és una trampa semàntica, si voleu. Començo fent una pregunta, però gràcies, moltes gràcies. Però, òbviament, ja us avanço, spoiler, la conclusió és, la resposta és, hem de canviar la O per una I, conjunció copulativa, o per una conjunció, perdó, conjunció adversativa O per una conjunció copulativa I. I, de fet, m'ha agradat molt que l'Oriol esmentés la conferència del Torralba, perquè quan jo vaig començar a interessar-me per aquesta qüestió, que, efectivament, com diu José, que jo soc doctor, però soc doctor en relacions internacionals, i algú preguntarà, i això què té a veure amb el que estem parlant ara? Bé, doncs, en tot cas, no hi té res a veure des del punt de vista analític, però quan vaig començar a pensar que ja que m'havia de passar, perquè la meva condemna eren de 12 anys, dic, ja que això va per llarg, escolta tu, fes alguna cosa i posa't a fer una tesi doctoral. I aquí vaig posar-me a parlar amb la direcció del centre i vaig dir, això es pot fer? Sí, es pot fer. Va, doncs som-hi. I llavors vaig començar fent una reflexió que era, primer vull escoltar tot el que ha passat i vaig, òbviament, aconseguir, amb les dificultats tècniques que ja sabeu, poder consultar a l'escola algunes de les conferències que ja s'havien fet en aquests cicles. Avui estem a la jornada 12. No? Perdó, 7. 8, 8. Tretzena. O tretzena, mira, ja m'havia escoltat. Vaig, d'alguna manera, consultar tots els que havíem parlat abans. I n'hi va haver una que a mi, efectivament, també em va impactar molt, que és la del Francesc Torralba. Per això la tinc en primer lloc. Perdó. Han sortit totes les fotografies. Ara m'hauré... No, han caigut les fotos, no sé per què. Els fondos. Tots els fondos han marxat. Espero que no m'aixafi la... Bueno... hi havia fotografies molt boniques, en fi, és igual. Però la primera pregunta, igual, aniré cap aquí, era respondre una mica aquesta inquietud. El que a mi em va suscitar també molt interès va ser justament aquesta intervenció. Si no l'heu vista, us recomano que la recupereu, és del 2013, però que el punt de partida de la seva reflexió era fonamentalment interessant, és preguntar-se a partir d'alguns filòsofs, bàsicament McIntyre, i altres, el paper que qualsevol persona té o la situació que qualsevol persona té en termes de necessitats i potencialitats. Llavors, a partir d'aquesta reflexió, és a dir, partint de la base que totes les persones tenim necessitats i potencialitats, ell feia una adaptació d'aquest concepte i l'aterrava a la realitat penitenciària i a com l'activitat física i esportiva podia ajudar a atendre aquestes necessitats i potencialitats. Jo trobo que això, d'alguna manera, era no només inspirador, sinó que responia, Aina, et prometo que no sabia el títol del documental, Aina i Jordi, no el coneixia, però la pregunta jo també me la feia, perquè ens l'hem fet totes i tots quan estem en aquest tipus de processos. Òbviament aquí, quan un, i això ho diu Torralba a la seva intervenció, es pregunta, realment l'esport allibera? De fet, Murakami diu, jo practico esport perquè m'allibera. Clar, si això t'ho preguntes quan estàs en una condició de privació de llibertat, òbviament té més, d'alguna manera, té més sentit que mai. Aquí hi havia una foto molt bonica, que no apareix, que era d'un nedador a mar obert envoltat de dofins.
Òbviament, efectivament, el meu ram, diguem, esportiu és l'aigua, i l'alliberament mental, conceptual, en el meu cas, cada pres i cada presa té el seu, en el meu cas era, òbviament, el mar obert. Era les aigües obertes. Jo vinc del món de la natació, vaig passar de la piscina a les aigües obertes, que és el que faig ara, i per mi la llibertat, el concepte de llibertat, la imatge de llibertat era nedar al mar. I quan jo m'imaginava, somiava, com fem totes les persones que estan privades de llibertat, en què és per tu la llibertat, jo m'imaginava nedant amb aigües obertes. Per tant, per mi, preguntar-nos, aquesta és la foto que no hi és, era bàsicament preguntar-nos això. El punt de partida que es fa a Torralba és preguntar-se si els éssers humans som dependents i vulnerables a partir, com deia, de McIntyre. Passaré aquesta part ràpida, però perquè m'interessa anar ja a l'essència, a la conclusió. D'aquí se'n deriven totes les conseqüències que sempre de manera retòrica incorporem en el nostre discurs i que, de fet, aquí a INEF feu de manera constant i habitual, perquè és el que toca fer. No és un retret, perquè és el que toca fer. És a dir, parlar d'esports vol dir parlar de valors i parlar de virtuts, entre d'altres coses. Entre d'altres coses. Però, en realitat, què són els valors? Els valors són aquell conjunt de qualitats que fan que una persona doncs, sigui apreciable, sigui estimable, sigui part d'una comunitat o sigui percebuda com a part d'una comunitat. I això té a veure amb moltes coses, també amb la conducta. Però després hi ha les virtuts. Les virtuts és una vessant una mica més filosòfica, no parlo de les virtuts, és una vessant cristiana, parlo des de les virtuts, és una vessant, diguem, més social, més filosòfica, són aquells hàbits de vida que ens perfeccionen com a persones. Molt bé, aquest era el punt de partida. Llavors, a partir d'aquí, jo, repeteixo, inspirant-me en Torralba, agafo i dic, bueno, molt bé, escolta, jo que no vinc de la formació tècnica, però que sí vinc de la sensibilitat social, sí vinc de la sensibilitat política, sí vinc de la sensibilitat filosòfica, com hi puc acostar aquesta qüestió? És a dir, jo no puc dir com s'han de fer taules d'alta intensitat o no puc dir com s'ha d'ensenyar a fer atletisme, no és el meu camp, no en sé d'això. Això en sabeu vosaltres. Però la meva pregunta és, com algú que té una visió social, institucional, política de la societat, com podem incorporar això en un disseny de transformació de la societat? I aquí és on jo em faig aquesta pregunta. Quan llegeixes una mica sobre l'esport a les presons, òbviament la primera reacció és, i totes les respostes a molts intents immediatament és aquesta, em relaxa, m'allibera, em motiva, me'n fa oblidar els meus problemes, m'activa. Per tant, sí, això és útil, esclar que és útil, és necessari per descomptat, m'entreté, evidentment, és a dir, l'esport entreteniment a favor, 200%. L'esport com a ús de lleure, per descomptat. Coi, per això estem també. Per tant, entreteniment, sí, per descomptat. Ara bé, l'esport a la presó no és només entreteniment. I aquí és on després aniré. Per què? Perquè la presó és una institució singular. És una institució total, però també singular. Per tant, no podem oblidar que no és el mateix fer esport en una escola, en un institut, en un club o en un centre penitenciari. No és el mateix. No és el mateix. I finalment hi ha l'element tercer, que és el de la transformació, per això ja aviso que hi havia un spoiler, que és, no es tracta només de pensar com ho hem de fer en termes d'activitat física i esportiva a les presons, sinó de com hem de pensar les presons i de com la societat ha d'entendre el paper de les presons, dels centres penitenciaris, si m'ho permeteu, en aquest context de feina de responsabilitat col·lectiva de la societat pel que fa a les persones que, per les raons que siguin, han, per dir-ho així, comès un delicte d'acord amb el Codi Penal i han de sotmetre's a una penalització social. I entenent, ara veurem què vol dir penalització. Ara hi aniré. Aquest era el punt de partida. Perdó. Això ens obliga necessàriament... Falten les fotos, és una pena. Aquí hi havia una foto del panòptic de la presó de la Model, però perquè d'alguna manera a mi em sembla que és necessari entendre la presó amb uns republicans. Què vol dir amb uns republicans? Aquí jo no sé si sou del món penal, del món jurídic, però jo recomano molt la lectura d'alguns textos, entre d'altres
un text de dos autors neorepublicans que són Braithwaite i Petit, que és el Not Just Desert, i que d'alguna manera fa una conceptualització del dret penal. És a dir, la pregunta que es fan des del republicanisme polític o sociològic és per què serveix una presó? Aquesta pregunta, repeteixo, ens l'hem de fer, perquè per molt que tècnicament sigueu molt bones i molt bons, teniu una singularitat, que és que actueu en un entorn singular. I si no ens fem aquesta pregunta, difícilment podem intervenir en aquest entorn d'una manera efectiva. Passa res, no passa res, no us preocupeu, pel tema de les fotos és menor. Segur, no passa res, no passa res, no passa res. Oblida't. No passa res, anem per feina. No, de debò, són quatre fotos, no passa res, oblida-ho, de debò, gràcies. Fixeu-vos que aquí jo volia parlar de això una mica les xuletes, de l'experiència viscuda. Per què ho faig, això? Perquè, d'alguna manera, si anem a les referents dels presos històrics i simbòlics, òbviament una hauria d'anar a Mandela i òbviament, ser sempre conscients, però és que a mi em sembla que això és una màxima que hem d'interioritzar. Ningú coneix realment un país, una societat, fins que no coneix no com es tracta la gent més benestant o més privilegiada, sinó la més perjudicada, sinó la més exclosa. I això són les presons. Per tant, fins que un no coneix les seves presons, no coneix realment la societat. I això jo ho faig des d'una autocrítica. És a dir, efectivament, he estat en dues formacions polítiques, tampoc n'hi ha per exagerar, però he estat a diverses institucions. I com que conec, he estat al Parlament Europeu, he estat al Senat, he estat al Congrés, per tant, he estat al Parlament de Catalunya, etc. I fent autocrítica, és a dir, jo que em considero una persona d'esquerres, una persona compromesa, una persona amb responsabilitat i mentalitat social, i que des del moment en què vaig començar a tenir activitat institucional, el primer que vaig fer va ser voler visitar molts centres penitenciaris aplicant aquesta màxima, creia que per haver entrat en alguns centres penitenciaris sabia el que era una presó. Quan hi entres, per raons cadascú les seves, en el meu cas les meves, te n'adones de com d'equivocat n'estava. Per tant, arribo a la conclusió que no és el mateix veure-la que viure-la. Quan la vius, te n'adones. Jo que creia que sabia, me n'adono que era un absolut ignorant. I això és greu, sobretot amb algú que, en principi, té una certa responsabilitat institucional o política. Per tant, aquí és on jo faig la reflexió de dir alguna cosa no hem fet bé, escolta, reset, reload, i comencem des de zero. Comencem des de les bases. Molt bé, comencem a treballar a partir de què és una presó, per què serveix una presó. Molt bé, i anem, jo faré reflexions una mica provocadores en algun cas, que ningú se les prengui personal, però que crec que són amb voluntat una mica d'interpel·lar-nos. La percepció habitual és que la presó bàsicament és una institució que serveix per castigar. Aniré una mica per feina, però no només per castigar, sinó per evitar que no repeteixi. Això és bequeria, per tant estic parlant del segle XVIII, estic parlant dels orígens del que és el sistema penitenciari. N'hi ha prou amb castigar? No. És més. Perdó, n'hi ha prou en pagar el deute? La pregunta estava mal formulada. N'hi ha prou en pagar el deute? No. Sí, sempre quedarà l'estigma. Una persona que ha passat per la presó sempre serà una persona que ha passat per la presó. Encara que hagin passat molts anys, sempre serà un pres. Encara que davant hi hagi un prefix que digui ex. És igual. Prefix ex desapareix a la que hi ha el substantiu pres. Sempre queda l'estigma. Sempre. I d'això n'hem de ser conscients tots els professionals que treballen en una presó. Per tant, aquí una responsabilitat social. És dissuasori el càstig? És dissuasori el càstig? Dit d'una altra manera, ser molt contundents amb el càstig, ser molt, fins i tot, permeteu-m'ho, violents socialment, estructuralment, institucionalment, és efectiu? Res demostra que un compliment de pena
dura, penosa, sense cap mena d'humanització, comporti una reducció del índex de criminalitat. Res. Per què ho dic, això? Perquè si sortim d'aquesta sala de persones més o menys sensibles i fem i anem al món real, no? Sortim d'aquesta bombolla, que en el fons som una bombolla, i anem al món real, ens podem trobar de manera bastant generalitzada a la percepció de que, i això, per exemple, ho vinculo amb algunes reflexions que es feien, a la presó s'hi ha d'anar a patir. Aquesta gent no es mereix patir. I poso un exemple molt concret. Un dia, sortint de comunicacions, que un funcionari, una funcionària, en aquest cas d'interior, el que nosaltres deien camises blaves, els pitufos, els barrufets, ens acompanyaven, m'acompanyava, em va recollir a comunicacions i m'acompanyava perquè em tocava a l'hora de piscina. I, com sap la directora, diguem, jo sóc molt flexible en moltes coses, menys en una, que és que la meva hora de piscina era sagrada. I, per tant, a mi em tocava piscina i jo me n'anava a piscina. I la funcionària del camí m'acompanyava i em deia, no, te'n vas anar a la piscina? Dic, sí, me vaig a la piscina. Dic, ja anem tard. I em diu, jo és que no estic d'acord en que tingueu piscina. Jo tenia dues opcions, o quedar-me a intentar-la convèncer o aprofitar l'hora de piscina. En aquell moment, em sap greu, vaig triar la piscina. Ja vaig pensar, dic, això ja m'ho guardaré. Però la seva reflexió és, tu saps quanta gent a fora de la presó no té piscina? Dic, ja, la immensa majoria. I què? O sigui, no es tracta de tenir-la, es tracta de tenir accés a una piscina. No es tracta que tothom tingui piscina. Però això estic parlant d'una funcionària. Per tant, hi ha una percepció de que, i dic la piscina com a metàfora, perquè segur que és el debat que us heu trobat 25.000 vegades, que això és que per què hem de pagar una piscina per aquesta gent? Aquesta és la reflexió. Aquest és el plantejament que molta gent es fa, de vegades des d'un cert desconeixement, no per mala fe, no perquè siguin males persones ells, sinó perquè estan condicionades per un imaginari, per un estigma que condiciona també la seva manera de pensar. No? Per tant, entre cometes, i per dir-ho d'una manera molt clara, putejar molt les persones preses no garanteix reduir els índexs de criminalitat. Partim d'aquí. Aquí podríem, no m'hi estendré, però m'interessa que siguem conscients de que el sistema penitenciari és una institució que ha evolucionat molt des del segle XVIII fins ara. Per què m'interessa dir-ho? Perquè si ha evolucionat molt, res impedeix dir que pot seguir evolucionant molt. És a dir, hi ha una certa tendència immobilista d'alguns sectors de dir és que s'han fet així sempre les coses. Oh, i què? I què? Es poden canviar les coses. I aquesta és la responsabilitat que tenim entre totes i tots. El context català i el context espanyol són diferents? Sí, molt. No és només un tema de competències, és un tema de model. Tampoc m'hi estendré, però sí que hi ha una dada que no és menor. El fet de que a Catalunya les dependències, les funcions, les competències de les presons depenguin del Departament de Justícia, mentre que la resta de l'Estat depenen del Departament d'Interior, alguna cosa explica. Alguna cosa explica. I crec que no és menor aquest detall. No? Passo ràpid perquè això no és l'objectiu del tema, però sí m'interessava com a mínim centrar-nos. Presó, per què i per aquí? Ràpidament, només perquè siguem conscients i com a mínim perquè tingueu clar i d'una manera d'un exercici d'honestedat de per què faré la proposta que faré. És a dir, no faig una proposta des d'un punt de vista tècnic, repeteixo, això us toca a vosaltres, no em toca a mi. Jo la faig des d'un punt de vista institucional, polític, social, que és el que jo crec que em pot pertocar a mi, on jo crec que puc aportar alguna cosa. La meva opinió, compartida amb molta gent i segurament compartida amb molta gent d'aquí, i no miro ningú, perquè n'hem parlat molt. La presó, els centres penitenciaris, és a dir, la privació total de llibertat, el segon grau, ja no dic el primer grau, dic el segon grau, és a dir, el fet que tu tinguis una persona tancada 24 hores al dia sense possibilitat de tenir accés a l'exterior per vies molt diverses, hauria d'estar restringit exclusivament a aquelles persones que suposen un perill per la societat. Punt, sí, ja està, ja ho he dit. La gran majoria de la gent que avui està complint pena de presó no hauria d'estar complint plena de presó. Hauria d'estar en altres espais, en altres entorns, en altres programes, en altres mesures
de compliment de pena, mesures alternatives a la presó de compliment de pena. Ja ho sé que no us toca a vosaltres, però és important que amb la vostra experiència puguem enfortir també una mica aquest missatge, perquè si no també en rebeu les conseqüències vosaltres. I això és important. Si volem institucions republicanes, i republicanes, repeteixo, amb la lògica de Braithwaite i Philip Petit, hem d'entendre que hem de canviar el concepte de justícia penal. Molt bé, això és una altra conferència, això és un altre entorn, això ens portaria, i s'ha de fer, i ho farem, i ho estem fent, a plantejar-nos una altra discussió, que és el canvi radical del sistema de justícia penal, del sistema de compliment de penes, i per tant, molt bé, per tant, passo, ho deixo apuntat, però és necessari recordar que aquest és el problema. No sou vosaltres el problema, el problema és aquest. I si no resolem això, vosaltres d'alguna manera, en certa mesura, en sou víctimes d'això. Per tant, aquí no me n'amago, he vingut a defensar els interessos del col·lectiu de professors i professores d'educació física als centres penitenciaris, per si algú no ho hagi notat. Hi ha dues maneres d'acostar-nos a la justícia penal, el retribucionisme o el conseqüencialisme. El retribucionisme és qui l'ha fet, que la pagui tu, ja està. M'és igual com, m'és igual per què, m'és igual que la pagui, punt. Llavors hi ha el conseqüencialisme. Tot allò que tu fas, i aquí sí que entreu vosaltres, tot allò que tu fas ho has de fer en funció de les conseqüències que tindrà. I aquí l'activitat física i esportiva és una peça clau, com veurem. Per tant, jo defenso, sense cap mena de por ni de vergonya, el conseqüencialisme des del punt de vista del valor que té l'activitat que s'hi fa. Quin és l'objectiu de la presó? I ara vaig entrant en matèria. Segons la secretaria, i aquí ja em podria... Després agafo el famós article 25 que tenim a totes les entrades de tots els centres penitenciaris i que tothom recordem, etc. Faig l'expressió que fa des de la secretaria de mesures penals, rehabilitació i atenció a les víctimes. L'objectiu de la presó, orientar la pena de presó cap a la reinserció social, evitant i pal·liant al màxim els efectes nocius de la institució penitenciària i facilitant al màxim els mitjans formatius, terapèutics i de gestió saludable dels temps de lleure segons necessitats individuals de la població interna. Caram! I què fan si no els monitors d'esport i les monitores d'esport? Si no això. L'article de la Constitució, les penes privatives de llibertat i les mesures de seguretat restaran orientades a la reeducació i la reinserció social. Això ja ens ho sabem i, per tant, passo milles. Quin és l'objectiu d'aquesta intervenció provocadora? Ho dic, he avisat, provocadora. Anem a transformar. És a dir, tinguem clara la visió del que volem fer i pensem en gran. Per això m'agrada l'entusiasme que he vist en el vídeo. Per això m'agrada aquesta actitud de dir no ens quedem amb el que tenim. Imaginem el que voldríem i anem a construir-ho. Des d'aquesta perspectiva, la conclusió a la que arribem, molta gent, i de fet això és una evidència científica, no meva, i això són recerques que s'han fet aquí, per tant, per això cito a CIT, no cito a MIR, cito a CIT, la investigació no suporta la teoria de la prevenció especial negativa, per la qual la condemna de presó comparativament a una pena alternativa reduirà la probabilitat de reincidència. No està demostrat que més duresa, menys criminalitat. No està demostrat. Tampoc dic que estigui demostrat el contrari, però això no està demostrat. Per tant, obrim-nos a pensar, a treballar, a estudiar. Model nòrdic. Moltes vegades fa servir de referència. Utilitzem un indicador, la reincidència. Reincidència, és a dir, en quina mesura les persones que han passat per un centre penitenciari i surten, tornen a reincidir. Molt bé. Jo no dic que un sigui millor o pitjor. Agafo una dada, reincidència, que per mi és un indicador. No és l'únic, d'acord, però és un indicador. Països nòrdics, menys del 20% al cap de 2 anys, menys del 25% al cap de 5 anys. Bé, està mal. Menys del 20% vol dir que menys de 2 de cada 10 persones, menys de 2 de cada 10 persones que surten d'una presó reincideixen. No està mal. No està mal. Està molt bé. Anem als models més, per dir-ho així, moderns. Regne Unit, pràctica anglosaxona. Res a veure amb els models nòrdics. Models tancats, models restrictius, models molt més
molt més punitius. 50% de reinserció. Perdó, de reincidència. Jo, ignorant del tema, tinc aquestes dues dades a la taula i si a mi em diuen, escolti, vostè ha de dissenyar un model. I jo, ignorant del tema, només amb aquesta dada et dic, copiem els nòrdics. Copiem els nòrdics. Oh, és que és molt complicat. Sí, esclar, i què? Copiem els nòrdics. Quin és l'objectiu? Quin és l'objectiu? Reduir la reincidència? Doncs copiem els nòrdics. Doncs copiem els nòrdics. Copiem un model de sistema penitenciari que no és l'altre. Llavors, aquí tenim la realitat. Catalunya versus a la resta de l'Estat. Sabeu que les estadístiques, a més, això ho sap molt bé el Daniel Martos, hi ha tots els països europeus, països del Consell d'Europa, com vulgueu, i a Catalunya tenim els dos sistemes. Tenim el sistema transferit Catalunya, que ara hi afegiran també a Euskadi, perquè també els hi han transferit les competències, i després tenim la resta de l'Estat. Reincidència a Catalunya, al voltant del 30%. Reincidència a la resta de l'Estat, al voltant del 50%. Repeteixo, no són dades meves. Cito. Motiu de la diferència? Abans l'hem apuntat una miqueta, però en gran mesura té a veure amb l'avançament a un pas de règim obert, treballa amb els agents protectors, per tant, una implicació molt més gran de les comunitats. I aquesta és la part important. Major nombre de personal de tractament. És a dir, i poso un exemple molt concret, si a les presons de l'Estat, i aquí s'hi parlo amb coneixement de causa, jo he estat a Estremera, he estat a Soto del Real i he estat a Lledoners, com a intern. A Estremera i a Soto del Real encara estic esperant la visita de l'educador o l'educadora. I encara estic esperant, encara cal que vingui, no és que m'interessi especialment. Però encara estic esperant la visita, diguem, formal de l'equip de tractament. Arribo a Catalunya, a Lledoners, i la primera intervenció que a mi em fan quan em fan la cunda des d'Estremera a Lledoners és l'equip de tractament. A Estremera no veies mai ni un funcionari pràcticament pels patis i ja no dic l'equip de tractament. Arribes a les presons catalanes, almenys a Lledoners, que és el que jo conec, i des del primer dia tens tots els funcionaris al pati i tens tot l'equip de tractament que d'una manera o d'una altra, alguns amb més freqüència que d'altres, però que els tens allà, que estan allà, que parlen, que pregunten, que interactuen. Molt bé, aquí tenim una diferència important, eh? Aquí tenim una diferència important. Per tant, si jo, ignorant, tinc aquestes dades, on he de posar els diners? A l'equip de tractament. A l'equip de tractament. Ja està. Oh, és que les presons, la seguretat. Sí, evidentment, hi ha d'haver seguretat, esclar que sí. Però la feina la farà l'equip de tractament. La feina que se li pressuposa a una presó la farà l'equip de tractament. Poso un exemple, perdoneu. Després m'avanço una cosa que diré després, que és la següent. Aquí ja ampliava el focus. M'avanço una cosa que diré, però és... Quan estava a Estremera... clar, jo havia llegit alguna cosa de presó i sabia, diguem, que els tècnics el que havien de fer era acompanyar els interns, no? Molt bé, llavors vaig... El concepte acompanyar consistia... L'altre estava al mòdul 3, a Estremera, mòdul de preventius, que dins de l'àmbit del sistema penal espanyol això és, dels penitenciaris, és el pitjor de lo pitjor, perquè almenys en els mòduls de residència hi ha programes, hi ha alguna activitat, hi ha alguna cosa. Els mòduls de preventius són... el pitjor de lo pitjor, és a dir, no tens res, però res vol dir res, ni llibres a la biblioteca, no els tens. I excepcionalment, una hora a la setmana, els dimecres, ens treien del mòdul per anar al camp de futbol a córrer. I anàvem, en aquest cas compartia mòdul amb el Rull, amb en Josep Rull, que també és runner, que també corre, i jo, com que no tenia piscina allà, doncs tocava córrer. Llavors, com que corre pel pati, això ja ho sabeu, és un destrossacames i les fascitis van que volen, la possibilitat de poder córrer en una superfície de terra, que era el camp de futbol, doncs era sempre molt benvinguda. La feina del tècnic esportiu d'Estremera era recollir-nos a l'hora que tocava el mòdul, acompanyar-nos al camp de futbol, asseure'm una cadira mentre nosaltres corríem i acompanyar-nos quan s'acabava l'hora el mòdul. Clar, ah, això és l'acompanyament. Vaig dir, home, doncs potser alguna cosa podríem millorar, no? Òbviament, quan tu desenvolupes el concepte d'acompanyament,
com ja veurem, és molt més ampli. No? Però ho dic perquè no estic parlant d'oïdes, és a dir, estic parlant d'experiències viscudes. No? Quan pensem a treballar en quin és el model de sistema penitenciari que volem, aquí bàsicament hi ha tres coses i que recullo de les ponències, de les intervencions que hem fet abans. Pilars, si volem un model d'execució penitenciària amb aquesta vocació. Tres, motivació al canvi conductual, consciència de ciutadania cívica i, molt important, comunitat, construcció de comunitat. No m'hi aturaré perquè hi ha altra gent. Aquí cito a un autor que ja és doctor, que és el subdirector de Lledoners, però que és qui d'alguna manera també ha treballat més en la importància d'entendre els centres penitenciaris com a centres educatius. De fet, la seva tesi doctoral consisteix bàsicament a defensar que el centre penitenciari és un centre educatiu. Per tant, motivació al canvi conductual. De què va això de motivar el canvi conductual? Sí, esclar, ho hem vist. Ho hem vist i ho heu explicat perfectament. Ho heu explicat la Padrona i el Sebastiani, amb l'info, és que a més ho sabeu millor que jo. Després hi ha un segon element, i aquí entrarien els valors. Tot allò que té a veure amb la construcció de consciència cívica, de ser ciutadanes i ciutadans. Si partim de la base que les persones que estan a la presó en gran mesura ho són per les mancances en els seus entorns socials, no només per les eines conductuals o per les deficiències en termes conductuals, que en alguns casos també, però que no són excloses dels entorns en els quals es troben. Si som conscients d'això, hem de treballar, òbviament, també amb aquesta consciència de corresponsabilitat en l'àmbit formatiu. I després hi ha la construcció de comunitat, perquè aquí, repeteixo, té molt a veure amb el que alguns dèieu abans també. La presó no es coneix. I, per tant, genera molts prejudicis en la comunitat. Obrim-la. Obrim-la. Fem que la presó surti, però sobretot fem que la comunitat entri. Perquè d'aquesta manera la vostra feina també serà molt més reconeguda. No m'aturo aquí, perquè això em sembla que és important, però sí que vull plantejar aquest objectiu. L'objectiu ha de ser combatre l'estigma. Parlo encara en termes penitenciaris. La pregunta és, molt bé, això estem fent des del punt de vista del per a què, motivació al canvi. Com? Amiga, ara anem a la feina. Entrem en detall. L'esport com a instrument. L'esport és bo o dolent? Depèn de com es faci. És una eina. Pot ser molt útil o pot ser criminal. Literalment. Per tant, nosaltres com a eina hem d'entendre que ens ha de servir per detectar les necessitats i potenciar determinades potencialitats. Ha dit eines? Sí, ha dit eines. Per tant, el que volem és institucions que sàpiguen utilitzar les eines. L'esport és una eina. Al servei d'un objectiu, que és la transformació i la motivació al canvi. Ha dit persones? Sí, persones. La gran majoria de la població penitenciària són persones d'una gran vulnerabilitat i d'una gran fragilitat. Això ho hem de saber. I passa a dones, passa a Lledoners, passa a Mas Enric, passa a Quatre Camins, passa a joves, passa a tot arreu. És així. Perquè hi ha una injustícia de classe. Sí, és així. A les presons hi van els pobres que no tenen recursos per no poder-hi anar o per no anar-hi. No vol dir que només hi vagin, però que d'una manera, diguem, global, és evident que aquest és el personal, diguem, que ens hi trobem. Aquí, Martos, te tocó, ha sortit perquè quan vaig començar a treballar amb aquesta recerca, vaig començar a buscar qui havia fet recerca en això. I, òbviament, hem estudiat molts materials. Un el tenim aquí present, que és el Daniel, hi ha el Davis Davis, que l'havia fet de director de la seva tesi, hi ha el Rous i Mic, hi ha la Gael Sempé, que va coordinar justament amb alguns dels que també estàveu per aquí, el programa Prisoners on the Move, etcètera. Hi ha molta feina feta. Per tant, ho vaig fer servir de base. Però això em va servir per adonar-me que el meu objectiu no era tant fer el mateix que ja s'havia fet o que ja havien fet altres, que ho havien fet molt millor del que jo podia fer, sinó que em vaig adonar que hi havia molta cosa feta des del punt de vista etnogràfic pel que fa a la importància de l'esport i l'activitat física en els interns,
però poca, per no dir gens, per no dir cap, sobre la importància dels tècnics i les tècniques de l'àrea fisicoesportiva en aquest rol. I aquí és on vaig dir, potser aquí podem aportar alguna cosa, podem treballar alguna cosa. I aquí és on vaig entendre o vaig voler que els protagonistes, el focus group, o sigui, que d'alguna manera la font important de la reflexió fóssiu aquells professionals que estàveu cada dia fent aquesta feina, sense la qual o sense els quals la feina no era possible. No? Si tu vols saber què pensa algú, és molt fàcil. Pregunta-li. Pregunta-li. I això és el que vaig fer. I aquí és on vaig circular i, de fet, us aprofito per donar-vos les gràcies perquè ho vam fer en una època Covid. A més, jo ho vaig fer en les condicions d'intern. Per tant, ho vaig fer amb... Això he de donar les gràcies, òbviament, al centre que em va posar les facilitats per poder-ho fer, perquè en la meva condició d'estudiant de l'escola i, per tant, de postgrau, de doctorat, vaig tenir una certa facilitat d'accés a eines que no tens si no és el cas, però gràcies diguem, a aquesta possibilitat vau poder participar d'aquest qüestionari que vam enviar a la trentena de professionals per poder tenir una diagnosi del que fèieu. I aquí vaig entrant en matèria, anem aprofundint encara més, van sortir unes dades interessants. De les vostres respostes, per tant, no estic dient la meva opinió, de les respostes dels qüestionaris que ens vau fer arribar, el 85% considera que la seva feina o la vostra feina va de detectar i cobrir necessitats bàsiques. El 89% de detectar potencialitats, el 100% d'ajudar a desenvolupar competències bàsiques, el 85% de despertar interès per millorar la formació, d'ajudar a millorar la condició física i la salut, 92%, d'ajudar a millorar capacitats socials, d'ajudar a millorar xarxa social, en definitiva, la síntesi, d'acompanyar, com heu dit, d'una manera, jo crec, molt gràfica i molt explícita, vosaltres. I aquí ve la pregunta interessant. Monitors i monitores o professors i professores? I jo, en aquest sentit, em decanto clarament per pujar el nivell tècnic. A mi em sembla, ho dic perquè crec que toca. I aquí ho faig no des del punt de vista gremial, perquè com que no soc del gremi no em toca, sinó des del punt de vista pràctic, perquè em sembla necessari, perquè em sembla útil, perquè em sembla que pot millorar. Parlant amb la ara directora de Lledoners, que ve de l'àrea de l'educació social, recordem d'una manera molt gràfica l'evolució que van tenir les educadores i educadores, que algunes tenim aquí també de manera especialment significativa, a l'hora de reconèixer el paper de les educadores i educadors en els centres penitenciaris. Hem de fer el mateix amb els tècnics. Hem de fer el mateix. Per què? Perquè el seu paper és igualment rellevant. No dic més, dic igual. I per tant, sí, jo em decanto clarament per apujar el perfil. Quin és el perfil tipus? A partir de les respostes. I aquí també és un element interessant. Perfil homes, això tampoc em sap greu, ens trobem a tot arreu, a INEF, en tot l'àmbit esportiu, en tota la secció, hi ha una masculinització molt gran de l'àmbit, també aquí, entre 30 i 60 anys, personal laboral, entre 10 i 20 anys d'experiència, no està mal, més de la meitat té entre 10 i 20 anys d'experiència, això és... Està bé, és a dir, vol dir que no tots són gent, per dir-ho així, novella. Hi ha un coneixement acumulat que és molt interessant. Han practicat algun esport com a federats, tots, al 100%, i alguns encara ho fan ara, alguns amb un molt bon nivell, també s'ha de dir, hi ha de tot. I, perdoneu, David, lo siento, majoritàriament procedents del món de futbol. Sí, és veritat. Miro el David, pobre, perquè és el nostre tècnic de Lledoners. Però sí, hi ha una predominància de l'àmbit de la formació en termes de futbol, tant d'origen com de coneixement. No és dolent, evidentment. Sabem que és l'esport rei a tot arreu, també en els centres penitenciaris. En tot cas, aquí la pregunta és, podem complementar això? Com es veuen o com us veieu els tècnics? Bàsicament, la gran majoria com a professores d'educació física. I això ho hem de posar en valor, no com a monitores, no com a persones d'entreteniment, com a formadores, com a professores. Això té un valor, això s'ha de posar, òbviament, en el mateix nivell que els altres perfils professionals, clar que sí, o almenys és com jo ho veig.
I aquí, preguntant, òbviament, a les direccions, que també volia saber la seva opinió, dic, vosaltres com veieu els tècnics i les tècniques físico-esportives? Em quedo amb una de les respostes, n'hi ha moltes, però em quedo amb una. Tots aquests professionals que estan a disposició dels interns haurien de participar en el disseny del PIT. Aquí hi ha una falta. Hi ha una falta, una S al disseny, ja ho corregiré. Això no sempre és així. El PIT. El PIT. Programa individual de tractament. Com pot ser que els tècnics i les tècniques d'activitat física esportiva no formin part de quan són d'entre tot el personal dels qui té més accés, més capacitat d'observació, més coneixement dels interns i internes. Com pot ser que no se'ls escolti o que no participin? Després aquí jo ja sé que hi ha un debat que és això vol dir que hauran de ser actius, etcètera, etcètera, però d'entrada se'ls ha de poder tenir en compte. És veritat, ja m'avanço, això no depèn ni de les direccions ni dels tècnics, depèn del reglament. Molt bé, canviem el reglament. És a dir, treballem en això. Vaig acabant. De què va això? Va de motivar. Va de motivar. De motivar els interns, sí, però també els professionals. Si tractes algú com allò que és, seguirà sent allò que és. Si tractes algú com allò que esperes que sigui o que vols que sigui, actuarà com allò que vols que sigui. I això val per un pare i una mare respecte als seus infants, com per un monitor, com un tècnic esportiu respecte als interns i per part de l'administració respecte als professionals. És tan senzill com això, o no? Quina és la meva hipòtesi? Que és la hipòtesi de la recerca, en tot cas, de la tesi. Amb la motivació adequada, el reconeixement necessari i les eines pertinents, els i les professionals de l'àrea físico-esportiva dels centres penitenciaris poden jugar un paper capdalt en la tasca de rehabilitació de les persones preses, tant pel que fa a la transformació personal com a la presa de consciència cívica i a la construcció de comunitat. És una hipòtesi molt llarga, perdoneu, és l'hipòtesi de les tesis doctorals, va així, si no té gràcia. No? Si es pot respondre fàcil, no té interès. No? Sebastiani, tu que estàs a l'àmbit, també, bueno, tots els que veniu de l'àmbit ja sabeu que això a vegades hi hem de posar una mica de... I això com ho fem? Aquí permeteu-me que faci també referència a altres fonts. Pep Marí, que la coneixeu molt millor segur que el que jo pugui conèixer. No? Primer, no desmotivant. Una de les coses que sí que ens hem trobat moltes vegades és que la iniciativa, la capacitat de creativitat, topa amb un mur infranquejable que és no només les dificultats administratives, sinó a vegades dificultats tècniques absurdes. Amic Joseta, quant temps vas estar per demanar que et posessin els quatre punyeteros claus per poder penjar els TRX al pavelló de Lledoners? Dècades! Oh, és que esclar, és que això és ferrovial, i com que és ferrovial, si s'ha de fer un forat, s'ha de demanar un permís i una instància triplicada amb tres idiomes traduït al llatí, perquè si no... Que vull un clau! Que no és tan difícil, que vull un clau! Aquest senyor va patir el que no està escrit per aconseguir un clau, un suport per penjar 4 TRX. No pot ser. No pot ser. No pot ser. Ja no et pregunto si tenim arreglat el tema de la xarxa. ¿Está en ello? Estamos trabajando en ello. Estamos en ello. Tampoc, ho dic perquè ara ja l'he vist de la directora, tampoc vol dir que tot sigui culpa de la direcció. No estic dient això. Ja sé que el problema a vegades va una mica de menú, ni de la direcció general o de la subdirecció. A vegades és més complexa que tot això. Aquest és el problema. Que a vegades són problemes tan simples que compliquem tant que no s'entén. Per tant, no desmotivant. O sigui, tenim uns tècnics que tenen ganes de fer coses. Hòstia, si hi ha una iniciativa, no pot ser que triguin 4 mesos per un clau. És que els matem. És que els matem. És que se'n van. És que s'avorreixen. I és que és normal que ho facin. Per tant, fora. Primer, no desmotivar. Segona, Marí, què ens ensenya? Hi ha 3 indicadors de desmotivació de qualsevol persona, que és no sé com fer les coses, em falta seguretat, no em sento acceptat, falta acceptació,
Ostres, no té sentit allò que faig. No estic a gust, no sé per què ho faig, no? Quan a una persona li falta seguretat, què se li ha de donar? Ja ho sé, que ho sabeu, repeteixo. Ara, un mètode. Per tant, què ha de fer un tècnic? Per davant, ho deu molt bé. Poses algú en un gimnàs, hòstia, no sé què fer, me'n torno el mòdul. No. Què ha de fer el tècnic? Ajudar-lo. No saps com fer una taula de peses? T'ensenyo. No saps com jugar a pàdel? T'ensenyo. No sabeu com muntar un equip de voleibol? T'ensenyo. Un mètode. Com? Jo et formo. Però per això cal que hi hagi el tècnic. Per això cal que hi hagi el tècnic. Si no hi ha el tècnic, no hi ha ningú que pugui ensenyar aquest mètode. Aprenentatge. No m'aturaré aquí, però, en fi, repeteixo, tots ho sabeu, l'aprenentatge bàsicament depèn de tres variables i un objectiu: poder aprendre, voler aprendre, saber aprendre i, sobretot, el més important, saber demostrar tot allò que has après. Com que hi ha els professors d'INEF aquí que en saben millor que jo, passo i tiro mines. Això ens obligaria a revisar moltes coses, entre altres el tema de les ràtios. Són suficients una ràtio de 1:25 com tenim ara? Són massa intents per tècnic? El programa Marc i el pla director estan absolutament depassats, s'han d'actualitzar, etc. Però molt important, la importància de la supervisió. La importància de la supervisió. Està molt bé tenir un gimnàs fantàstic. Si no hi ha un tècnic, el gimnàs no serveix absolutament per res. És com entregar-li un Ferrari a algú que no sap conduir. No té cap sentit, no té cap sentit. Cal que algú t'ensenyi a fer això. I aquí permeteu-me una cita d'un filòsof, diguem, reconegut a nivell mundial. Els perdedors es queixen, els guanyadors aprenen. Hem de crear aquesta cultura guanyadora des del punt de vista d'entendre que guanyar vol dir aprendre. No vol dir vèncer el del costat. No vol dir vèncer el del costat necessàriament. Vol dir aprendre. Guanyar vol dir aprendre. Qui aprèn, guanya. Indiferentment de si ha quedat primer, últim, tercer, quart, és igual. Qui aprèn, guanya. Qui perd, o els perdedors es queixen. Nosaltres no volem una societat de quijiques. Volem una societat de gent guanyadora, en tots els àmbits de la vida. En tots els àmbits de la vida. Si algú necessita acceptació, què li donem? Aquesta és fàcil. Algú que m'ajudi. Amor, home, hòstia. També. Un rol. Hòstia, però que no heu escoltat el Pep Marí? Cas on Déu. Un rol, un paper, una funció. Apoderar els interns. Per això és interessant, per exemple, la figura dels auxiliars que poden tenir un paper també d'acompanyament. Si tens interns, que els tenim, amb una bona formació tècnica esportiva, aprofitem-los, perquè poden tenir un paper molt rellevant també en l'acompanyament dels companys i companyes. Per tant, potenciem això en el seu pla de tractament, no el seu espai lliure, no, en el seu programa de tractament. Clar que sí, potenciem-los, donem-los un rol. Però això també val pels tècnics, Des de l'administració, un tècnic desmotivat, perquè no sap quin és el seu paper, també s'ha de llegir com un problema. Per tant, ha de tenir clar quin és el seu rol, el tècnic o la tècnica. Per tant, això val pel paper respecte als interns, però també pel de l'administració respecte als tècnics. I aquí m'ha agradat molt el vídeo perquè parla de les comunitats de pràctica, perquè és justament el que jo crec que és necessari, que és escoltar els tècnics, però sobretot entendre quines són les seves necessitats per poder fer bé la seva feina. I quin és el seu paper? I quin és el seu paper? Després expliques alguna anècdota en aquest sentit. Bé, l'explico ara. Una de les activitats de portar a la comunitat, en el nostre cas, a Lledoners, vam convidar a l'equip absolut de waterpolo del Terrassa. Sí, ja ho sé. Aigua, sí, d'acord, em sap greu, cadascú té el seu àmbit. Waterpolo de Terrassa, primer equip, sènior. Va venir l'entrenador, el Covacho, l'Iñaki Aguilar, va venir el Sergi Mores, i jugadors del primer equip. Fantàstic. De fet, he de dir que la iniciativa va sortir d'un funcionari interior, que és de Terrassa i que coneixia els líders. Va dir, escolta, portarem a l'equip. Fantàstic. L'anècdota, i miro el José perquè ho va pedir, l'anècdota és que
m'explica tot, farà, farem això, portarem a l'equip, però... fantàstic, collonut. Li pregunto, heu avisat els tècnics de l'àrea d'esports? Diu, no. Diu, per què ho hem de fer? Dic, home, si fem una activitat esportiva portant gent de l'àmbit esportiu de primer nivell, normal és que aquest senyor, el Miguel, el David, el Xavi, ho sàpiguen. Bueno, ja no dic la directora, que donava per descomptat que la directora ho devia ser. No, per què? Això no és menor, això és important. I com a anècdota, a mi em serveix molt per explicar on estem sent fatal. No? Quan a algú li falta el sentit, què se li ha de donar? Motiu. Motiu. Quan algú està enfonsat, és que no sé què hi pinto aquí, no sé què faig aquí, no sé per què m'he de llevar cada dia. Clar, quan això ho has de parlar amb un intern, no, és que no és el que hi ha. T'ha tocat aquí i fins que no surtis... Però no és fàcil, motivar algú que saps que li queden 5, 10, 15 anys de condemna i ara agafa aquest i motiva a llevar-se cada dia, anar al gimnàs, a fer activitat, dutxar-se i dir, hòstia, tu, ja m'expliques, no? Has de donar un motiu, ja és un sentit a la seva vida, no? Però els tècnics també, els tècnics també, que és molt dur llevar-se cada dia per anar a una presó, no per dirigir el Barça, bueno, ara, hòstia, mal exemple ara. Mal exemple, però no per portar un equip, diguem, no, és per fer que gent molt diversa, amb necessitats molt diverses, es motivi, s'animi a fer allò que voleu que faci, no? Per tant, o vas motivat a la feina o aquelles 8 hores poden ser molt dures, i jo me'n faig càrrec, diguem. Per tant, s'ha d'acompanyar també els tècnics a poder fer aquesta feina. Què vol dir acompanyar? Vol dir dotar d'eines, vol dir dotar sentit, vol dir detectar les necessitats bàsiques, vol dir detectar les potencialitats no dels interns, no, dels professionals, que són els que han de poder desenvolupar la seva feina. I amb això ja vaig al final, que és la proposta. Molt bé, i tot això on ens porta? Bueno, necessitem eines, molt bé, fem eines. La motivació, per dir-ho així, seria aquella eina multifuncional, multiús, que tenim en totes les caixes d'eines que ens serveixen per fer moltes coses. És l'eina imprescindible. És a dir, si en una caixa d'eines de qualsevol de vosaltres no hi ha la motivació, és igual, ja pots tenir la Black & Decker, ja pots tenir la Karcher que vulguis, és igual, no et servirà de res, sense la motivació, que és l'eina fonamental. I a partir d'aquí tenim tres grups d'eines. Les eines que ens han d'ajudar a promoure el canvi conductual, a promoure la consciència cívica i a promoure la construcció de comunitat. Les eines pel canvi conductual no les esmentaré, les coneixeu millor que jo. Són totes aquelles que feu servir per acostumar a la població interna a canvis d'hàbits, a generar dinàmiques de treball, en fi, és igual, tot el que ja sabeu millor que jo. Per tant, m'ho salto. Construir consciència cívica. És molt important, quan parlem de valors, entendre què es pot fer també des de l'esport per motivar aquestes persones, entendre el seu rol més enllà de la seva individualitat. És a dir, entendre que formen part d'una col·lectivitat. I això passa per l'àmbit comunitari proper, que en aquell moment és l'entorn penitenciari, però també perquè quan surtin d'allà han de tenir aquesta capacitat de relació externa. I aquí anem al final, que és la part de com treballem des de la vessant de comunitat. I aquí és una responsabilitat que no afecta els tècnics esportius només, però que sí que afecta la comunitat. Quan es dinamitzen activitats que incorporen actors externs, no només és important pel temps que tu fas de treball a dins de la presó, sinó perquè l'objectiu ha de ser, i ho heu dit també en diferents moments, que la persona quan surti del centre penitenciari tingui una xarxa comunitària on poder continuar desenvolupant-se com a persona. I això exigeix tenir les eines, tenir l'interès, tenir la motivació, però també tenir l'acompanyament. Tenir l'acompanyament una vegada surt. Perquè si no tenim aquest acompanyament, senzillament és quan ens trobem amb l'experiència de que una vegada s'ha acabat, surt, desapareix. S'ha acabat.
ja no tinc cap més contacte amb aquella persona, ja no sé què més farà, ja no sé si allò li és útil, i en tot cas aquí és on ve la responsabilitat col·lectiva, comunitària, de poder facilitar això. Aquí entrem al factor humà. Teníem molts exemples que no els faré tots, o simplement una pinzellada d'algun. La pilota és la reina, mai falla, mai falla, mai falla. És una pilota, triomfa. En un mòdul, en un pati, triomfa. Triomfa, sigui una pilota de futbol sala, de bàsquet, de voleibol, on es pot, de rugbi, etc. Però aquí faig una reflexió, també. Des del punt de vista de l'estructura. No he pogut entrar en el tema de les estructures, però aquí n'hi ha una. A Lledoners tenim, ja parlo en primera persona, clar, he estat tant temps que sí, una mica és quasi ja. Pati, en tot cas, un camp de ciment. Un camp de ciment. Està molt bé, per jugar a futsal, però és criminal. És criminal. Proposta, d'acord, canviar tots els camps de ciment per camps de sorra és molt car, d'acord. No, pensem en les noves estructures que s'hagin de construir. I pensem en les utilitats que s'hi han de donar, perquè al final també, home, si tens un camp de sorra pots incorporar altres activitats. Rugbi, que és una activitat absolutament extraordinària també. Ara, marató. Jo crec que és un exemple que també es posa molt sovint d'autosuperació. És a dir, no cal que tothom acabi fent una marató, no cal. A vegades n'hi ha prou amb que l'objectiu sigui fer una cursa de 5 quilòmetres si l'objectiu és córrer, no cal que tothom corri. Però és un exemple, digue-li marató, digue-li 7, digue-li mitja, digue-li cursa 10 quilòmetres, digue-li cursa 5 quilòmetres, és igual. Digue-li caminada popular per anar al voltant de, diguem, la ruta dels Sisters, és igual. L'important és entendre que allà on algú diu no puc, avui, demà digui, ostres, que content estic per haver-ho fet. El que sigui, la meta és individual. No es tracta de superar cap rècord del Kipchoge. Natació, la gran desaprofitada, perdoneu, la gran desaprofitada. Tenim piscines, fem-la servir bé. Un consell, una recomanació, una petició, un prec. Posem corxeres a les piscines. Pau, gràcies. On està el Pau? I José, que heu dit per què, i José, que hi Miguel, això. Una piscina amb corxeres és una piscina útil. No, és que esclar, és que llavors si veuen corxeres, no banyen... No és veritat! Una piscina amb corxeres és una piscina que et permet fer-ho tot. Nedar, si calen dos carrils per poder posar dues porteries, treus una corxera, si tancar les tres, en treus tres, però si no, les poses totes i la gent pot nedar. I pots tenir dos, tres persones per carril. Si no, allò és un camp de combat. Allò és un camp de combat, perquè pam, pam, no sé, ja m'he cansat, ara surto, ara no sé què, ara per què nedes per aquí? Per això serveix una corxera. Ni punt, ja està, no costa tant. Corxeres a les piscines, per favor. Ara, sí, fem-ho entendre. Ràpidament, també, el ioga no és només estar-se assegut. Jo, que una de les activitats que em tocava dinamitzar era el ioga, la defenso com una activitat que, ja sé, no es pot dir, però ho dic, gairebé, dic gairebé, per deixar un marge, gairebé hauria de ser obligat. I perquè no pots obligar. No pots, no pots, no pots, no pots, no es pot obligar, no es pot obligar. Però gairebé hauria d'estar obligat. I el ioga no vol dir només treballar la ment. També pots treballar el cos. Estiraments, preparació, postura, etc. Per tant, cardio. Es pot fer moltes coses amb el ioga. No està a l'alçada de les necessitats que jo crec que té. Susana, perdona, ho havia de dir. Em sap greu. Esports de combat, sacs de boxa. Sí, a favor. Sí, a favor. Em sap greu. Susana, ja sé que amb això tenim un debat, el tindrem, no passa res. Sí, a favor. No veig més violència o més tendència a l'agressivitat pagant-li cops de puny en un sac de boxa que jugant un partit de futbol en segons quines condicions. I ho dic així de clar. És a dir, he vist més violència en un partit de futbol que pagant cops de puny en un sac de boxa. Per tant, per mi, la meva opinió, no és veritat que un sac de boxa comporti actituds més violentes. Tampoc és veritat que comporti el contrari. Com tot és una eina. Depèn de com es faci servir, té un resultat o té un altre. Per això és important la supervisió. Per això és important no només el què, sinó el qui i l'amb qui.
Debat inacabat. Per això dic que és un debat inacabat, perquè aquí entraríem allò que deia, sembla que era, no sé qui ho deia, l'Oriol, no, l'Oriol no, el Jordi, no. Qui ho deia en el vídeo? Lo de que l'esforç de força generava... és igual. L'Oriol, no sé qui ho deia, és igual. La proposta, i això sí que, amb això sí que acabo. Tot allò que s'escolta, Pep Marí, perdoneu, Pep Marí, tot allò que s'escolta s'oblida, tot allò que s'escriu es recorda, tot allò que es practica s'aprèn. Per tant, practiquem models nous. Proposta. Proposta. Escolta, arribarem fins on arribem. Una proposta tridimensional. L'esport ha de servir per l'entreteniment? Sí. Per tant, hem de garantir que tota la població penitenciària, tota, tingui accés a la pràctica esportiva i, per tant, a una diversitat que li permeti satisfer les seves necessitats. Tota, tota, sense excepció. Això vol dir horaris, això vol dir equipació, això vol dir supervisió, això vol dir complementarietat, etc etc etc. Després hi ha un altre espai, que és l'espai més esporàdic. És igual, no m'hi aturaré aquí, perquè si no em matarà el Fonseca. Passo d'aquí. Hi ha l'esporàdic, que és com incorporem la dinàmica esportiva, física esportiva, en els plans de en els programes de tractament, en els PITs. I, per tant, com ho fem servir, com molt bé dèieu abans, per detectar necessitats i potencialitats a determinats perfils d'intern, no val per tothom, d'acord, però alguns sí, perquè aquesta pràctica serveixi també per la seva feina de canvi conductual, de construcció de consciència cívica i de, òbviament, retorn a la comunitat. I això vol dir que aquesta part ha de formar part del treball de disseny i d'execució del PIT. No com a PIT que vagi al gimnasio. No, això no és un PIT. No, és que va molt bé que vagi al gimnàs. No, que vagi al gimnàs no. A fer què? A fer què? Quina activitat? Què necessita? Què hem de treballar amb aquesta persona? Què volem obtenir amb aquesta feina? I, per tant, com se l'ha d'acompanyar a fer aquesta feina? I, per tant, jo avui, jo si fos... que no ho soc, educadora, psicòloga, jurista, juristes potser en aquest cas tenen, no, també, la jurista o la direcció del centre, jo vull tenir els tècnics esportius amb mi a l'hora de dissenyar els PITs. Per què? Perquè tenen una visió complementària a la que molts altres professionals poden tenir. I jo crec que això ha d'ajudar. I ara faig una proposta i la deixo aquí per, en fi, veurem, no sé, jo en tot cas, com que fins al 2030 no puc assumir, estic molt tranquil perquè... tinc una inhabilitació d'aquestes que no em permeten pràcticament ni respirar, que és l'acadèmia. Aquí m'inspiro, ho deixo apuntat, després si voleu podem entrar, ho deixo apuntat. Hi ha una experiència molt interessant i alguns, de fet us la vaig preguntar, Sonderome, Dinamarca, model de presons obertes en què hi ha l'acadèmia esportiva, que serveix com a exemple del que podria ser adaptat a les circumstàncies, a la idiosincràsia, a les capacitats i potencialitats de casa nostra, una proposta, que és, de la mateixa manera que tenim, per dir-ho així, mesures alternatives de compliment de pena i tenim també programes experimentals específics en termes de violència, en termes de desintoxicació, per què no pensar, sí, de manera experimental, si voleu, en una acadèmia esportiva per l'acompanyament a la transformació personal de persones que hagin o que estiguin complint pena de presó. Podrem entrar-hi, eh? I si voleu entro més en detall, ja està molt més detallat. En fi, ja tenim una proposta feta, però en qualsevol cas, per què ho dic això? Perquè al final, si volem que passin les coses, el primer que hem de fer és imaginar-les. I una vegada tu les imagines, és quan et comences a posar a la feina, les treballes... Això els que veniu del món de l'esport ho sabeu molt bé, la visualització és el que et permet després assumir el cost, el preu i el sacrifici que comporta arribar a aquella fita, a aquella meta, a aquell objectiu. Doncs plantejo això, plantegem-nos què volem i a partir d'aquí veiem què necessitem per aconseguir aquest objectiu. Ho deixo aquí apuntat, sé que moltes coses he sigut absolutament i necessàriament esquemàtic, però en tot cas no entraré. Però, en tot cas, volia fer una mica la reflexió de per què la feina que feu vosaltres l'hem de situar en un marc molt més ampli que no és estrictament el d'anar amb equipació, diguem, esportiva a dinamitzar una activitat. No va d'això
només. Això és molt important, però és molt més que tot això. I no sé si això us és d'alguna manera útil o no. En tot cas, jo ho llenço com a provocació i amb ganes una mica de que a partir d'aquí, doncs, si això ho podem convertir en propostes que després ho anem traduint en mesures, doncs, escolta, endavant. Miro el David, pobre, que ho pateix des de la seva vessant, diguem, militant, activa i motivada, però també administrativa, doncs, com podem anar aterrant això. En qualsevol cas, moltes gràcies, de debò. Espero no haver ofès ningú. En cap cas era la meva intenció, en absolut, més aviat al contrari. He vingut a potenciar i defensar justament el col·lectiu i, en tot cas, la meva intenció és ajudar-hi. Si ho he aconseguit, fantàstic. Si no, us demano disculpes. Moltes gràcies. Bé, realment ens ha ajudat, crec que molt, aquesta reflexió i segurament tothom tindrà moltes més ganes de veure el desplegable del PowerPoint i espero que editis la teva tesi doctoral, que segurament serà de gran ajuda en un futur. Obrim un torn de paraules que espero que sigui molt enriquidor. Mira, tenim un altre, el senyor Batrés. Només volia fer un parell d'aclariments arrel d'aclariments o millor alguna cosa que desconeixem, però que potser algunes de les que deia el Raül ja estan dintre del reglament. Sí, sí, sí. Una, de que potser hauríem d'estar a les juntes de tractament a l'hora de decidir els pits i els no sé què. El reglament penitenciari, on posa la Constitució de les juntes de tractament, comença amb el director, psicòleg, no sé què, no sé quantos, i acaba a cada haver-hi present un monitor d'esports. Jo he estat amb juntes de tractament fins que un dia em van dir, mira Jordi, com que fem les juntes de 10 a 12 i tu qui no pintes res, vés-te'n al poli i fes esport i tires la piloteta. És a dir, el reglament ja ho contempla i no hi som. I la segona, quan deies que hauríem de ser professors, sí, em sembla que tots estem d'acord amb això i és un debat que tenim a sobre la taula i que contemplem. Però si fem una mica d'història, quan van contractar el primer monitor d'esports, volien que fos un llicenciat a INEF. Clar, si vols que sigui un llicenciat a INEF, no el pots contractar com a monitor de lleure perquè és un C. Però si el contracto com a professor és un A, i això se me'n va de pressupost. I es van inventar la figura del monitor, ojo, de formació ocupacional. Cap dels que estem aquí fem la feina per la que estem contractats. Som monitors de formació ocupacional que hauríem d'estar donant títols de primers auxilis, d'àrbitre de no sé què, de títol d'entrenador de primer nivell de natació, jo encara no he expedit mai en la meva vida un títol d'aquests. Estem fent feines de monitor de lleure, contractats com a monitor de formació ocupacional, quan se'ns ha demanat que siguem professors o llicenciats a INEF, amb la qual cosa hauríem de tenir rang de professor. Només volia dir aquests aclariments perquè són coses que hem de saber una mica d'on venim i on estem. Més preguntes? No, jo, mira, a modo el que deia el company, sí que és cert que el reglament penitenciari diu que a les reunions d'equip, a la Junta de Tractament no ho tinc molt clar. També? Vale. Allà d'on és de... Mireu, volia comentar el tema aquest. De vegades els equips no confien en nosaltres, els equips de multidisciplines. No sé per què encara. Però jo penso que sí que hi ha moltes reticències en això i jo crec que igual que moltes vegades els funcionaris de seguretat ens confonen amb interns, potser ho fem nosaltres. Segurament la nostra forma d'actuar dins de presons és tan natural, que la gent pensa que no estem treballant. Llavors, això jo crec que no inspira confiança dins de l'equip. Passem molta estona amb els interns
i l'equip no passa tant de temps als interns. I jo penso que els equips de vegades qüestionen en quin equip juguem nosaltres. I moltes vegades pensen que juguem en l'equip contrari. I penso que hem d'anar per aquí a veure si són capaços de convèncer als equips de tractament de que són professionals del medi i que podem ajudar. Penso que és una reflexió que s'havia de fer. Més preguntes, sisplau. Hola. Por alusiones, tenemos una directora. La única. No, no, ara vull dir una cosa d'això, quan acabi de parlar de Susana. No, a veure, jo crec, i no estic gens d'acord amb tu, de que, sí, habitualment, de que no hi ha desconfiança. Jo crec que s'ha de treballar, ho hem de treballar tots com un equip. Tampoc estava d'acord amb el Raül quan deia que fa falta més professionals de tractament. Jo crec que ens hem d'acostumar... Però dic que s'han de potenciar, que són... Sí, però jo crec que ens hem d'acostumar a parlar d'una feina en equip i amb un equip que està interior, està tractament, està monitors i està el que vulguis. I tots amb un mateix nivell, perquè al final la feina educativa, la tasca educativa d'un centre penitenciari la fem entre tots. I aquí penso que jo que vaig lluitar molt per ajudar a prestigiar la feina dels educadors quan érem considerats monitors que entràvem a fer macramé i vam lluitar molt, us toca lluitar molt i des de la comunitat és on, des d'on s'ha de fer, perquè és on vam començar els educadors a lluitar per aquest tema, de que se us valori les vostres opinions. Però per això heu de lluitar, heu de fer agendes, heu de fer-vos sentir a les reunions d'equips multidisciplinaris. I si voleu, em veniu a donar la pallissa i us fem un lloc a la Junta, cap problema. Sabeu que no hi ha cap problema per fer-ho així. Estàvem parlant, i és una cosa que estem començant a treballar a Lledoners, de treballar per competències. I quan comencem a treballar per competències vol dir que quan detectem que cal treballar competències amb un intern, ens és igual que això ho treballi un monitor artístic, un professor d'esports, un educador o una psicòloga. Aquella competència la treballarà, allí ha de sortir l'informe i ens és igual que ho treballi el professional que ho treballi. I jo crec que hem d'anar per aquí. Llavors, perquè ha d'anar i no crec que estigueu poc valorats. Però sí que us heu de fer valorar més vosaltres mateixos, que a vegades vosaltres mateixos pequeu d'això. Deixa'm respondre una mica i també per posar en valor la figura de la Susana com a directora. Home, no deixa de ser significatiu que les direccions... Poso un exemple de, diguem, personal, eh? Jo vaig enviar el qüestionari a tot el col·lectiu de monitores, de tècnics esportius de l'àrea físico-esportiva. D'un univers de 30 van respondre 28 i em consta que els dos que no van respondre era també perquè hi havia un tema... Diguem, no passa res. Ho vaig enviar a tots els centres penitenciaris, em van respondre tres direccions. I no necessàriament la direcció, és a dir, n'hi havia una que ja tenia accés directe, per tant, en aquest sentit no calia, diguem, però els altres tres no necessàriament la direcció. Jo no sé quant de temps dediquen les direccions, i això és una pregunta retòrica, no sé quant de temps dediquen les direccions a pensar i a treballar i a construir des de la mirada físico-esportiva. No ho sé. No sé quant de temps hi ha. Però seria una reflexió interessant. És a dir, com incorporem això en la reflexió direccions? Ara bé, totalment d'acord. I, de fet, si ho s'ha interpretat així, m'autoesmeno perquè en cap cas volia dir més, sinó, en tot cas, especialment des d'una mirada de tractament, no potenciar el tractament. És a dir, el que feia era comparar-ho amb el model de l'Estat, a la resta de l'Estat, en què bàsicament és una mirada interior, de seguretat. I aquí és una mirada de tractament. Totalment d'acord, i això vull posar-ho en valor, que perquè això sigui així hi ha d'haver un treball en equip de tothom. I poso algun exemple que a mi em sembla significatiu. O sigui, el que no pot ser, en tot cas a mi em sembla que és un gran error, i són, i no, repeteixo, no parlo d'oïdes, són coses que jo he vist, és que quan el David munta un torneig intermodular de futbol entre els diferents mòduls, això era abans de la Covid, resulta que hi hagi un dia que el mòdul 2, on estava jo, perquè, és igual, no posaré el nom, perquè la persona que està a la cabina
Aquell dia s'ha llevat del revés i l'han avisat des del pavelló 5 minuts tard, de l'hora que tocava, i resulta que de cop i volta tens tots els intents ja a punt i preparats per sortir, i algun s'ha deixat l'equipació, la bamba o el que sigui, no el deixi sortir i tornar a entrar per anar a recollir les bambes, per anar a jugar al torneig de futbol, que aquell senyor s'ha dedicat a preparar, que costa molt preparar un torneig intermodular. Esclar, no pot ser. Que, oh, perquè no estic aquí per fer de porter. No, ja, no. Però la teva feina és obrir i tancar les portes. No, no estàs fent de porter. És a dir, que per aquesta actitud resulta que perds tota una activitat que té tot el sentit del món en aquell context, no pot ser. Llavors, què vull dir amb això? Que aquí hi ha d'haver també aquesta complicitat amb el personal d'interior que entenguin el seu paper en el treball col·lectiu. Aquest és una. I dos, per posar en valor altres col·lectius. És a dir, hi ha experiències, diguem, no gaire bones des del punt de vista, per exemple, de l'escola respecte a l'educació tècnico-esportiva o físico-esportiva, també d'alguns col·lectius d'educadores i educadors, d'alguns col·lectius psicòlegs, etcètera, que consideren que, ja, escolta, que la seva feina és jugar. Tenim casos contraris. Aquí tenim l'Eli, ho vull dir. Perquè això és de tècnics i diguem, esportius, però aquí hi ha una senyora que és educadora, que està a Lledoners i que ara està a Brians 1, amb dones. Per cert, va ser un problema, aquí és un d'aquestes errors, diguem, que la vam perdre, va ser un problema per nosaltres. Bravo per Brians 1, llàstima per nosaltres, que hi ha pena, totes aquestes coses van així. Però per què ho dic, això? Perquè justament l'experiència que hem tingut quan hem fet coses conjuntes amb les educadores, amb les psicòlogues i amb els tècnics esportius han sigut de nota, han sigut de xapó, perquè és quan els interns veuen, hosti, aquestes són la gent que a mi m'ha d'avaluar i, per tant, l'esforç és important. I quan ens tocava dinamitzar activitats per culpa de la Covid, no podíem sortir tant a fora al poli, havíem de fer el mòdul, i dinamitzàvem activitats al mòdul, i a mi em tocava fer de monitor, ja, jo, economista i doctor en relacions internacionals, fent de monitor de spinning, fent de monitor de tabata, fent de monitor de ioga, és el que toca, estàs a la presó, toca fer el que toca. I dinamitzàvem les rondes, aquelles de cardio, aquelles d'alta intensitat, de circuits d'intervals d'alta intensitat, amb els interns, no tenia res a veure. La participació el dia que l'Eli o l'Helena o l'Alba, perdó, o l'Alba, venien al mòdul el dia que no hi eren. Aquí, i t'ho dic per donar-te la raó, és a dir, però això depenia de que elles tinguessin l'estona, tinguessin les ganes i tinguessin la motivació. Per tant, la pregunta, en tot cas, la reflexió que jo em faig és, des de les direccions i des de l'administració, no podem deixar això en mans del és que avui em ve de gust o no em ve de gust, crec. La meva proposta o la meva reflexió és, si això és bo, estructurem-ho, organitzem-ho. És a dir, no, és que ara no puc venir perquè tinc programa de no sé què. Home, però un moment, és que potser això és programa també, és que potser això hauria de ser programa. I per tant, si això és programa, no solapem, no ens contraprogramem, perquè aquesta senyora està molt bé que vingui a l'activitat que munta el José, o el Miguel, o el David. Perdoneu, són els meus referents, no vull menys tenir a cap dels centres. Però això és molt útil. Per tant, la reflexió és, aprenem d'això. Quan ha passat això, és útil. Convertim-ho en pràctica habitual. No en perquè avui em va bé, mira, avui he vingut i tinc ganes, he vingut amb el xandall, vinc a fer això. No, no. Escolta, dimecres i divendres, de 3 a 5, el programa és aquest. I què podem treballar fent una ronda? Podem treballar masculinitat? Sí, esclar, perquè, per exemple, perdoneu l'exemple, però ha sortit en alguna sessió anterior i no he tingut temps de comentar. Clar, treballar violència. Treballar la violència es pot treballar també, per exemple, amb una sessió ben intensa de ioga? Sí, esclar, sí. I tant. O canviant les peses pel TRX? Sí. Esclar que sí. És factible. És a dir, si ensenyem que no tot va de volum, és a dir, de... Mira, has vist?
jo tinc més força, tinc més múscul que aquest, o tinc... I això té a veure també no només amb un estatus físic, sinó amb un estatus social dins del mòdul, dins de la presó. Potser seria interessant, per evitar lesions o per dinamitzar un altre tipus de formació, passar de la pesa al TRX. Canvia el concepte, canvia radicalment el concepte. I ara m'estic ficant en un terreny complicat perquè no sóc tècnic. No sóc tècnic. Però des de la meva experiència observant, he vist que aquestes coses funcionen. És més, quan tu fas una ronda de cardio i resulta que, clar, tens un heli, que, clar, és que és màster, aleta, i, evidentment, repassa tot el personal d'allà per dalt, per baix i per tot arreu, no? Però, clar, quan tu tens, i ara seré molt clar i segur que m'enteneu els que ho teniu, o sigui, quan tu tens una dona fent el circuit al voltant d'homes que tenen una visió de si mateixos, en alguns problemes d'autoestima, però en altres una concepció de la seva masculinitat molt qüestionada, i veuen, literal, frase literal, i l'hem sentida, Eli, a mi una mujer no me gana haciendo flexiones. Bueno, el que era abdominals, no era flexions, però flexions no en fèiem gaire. A mi una mujer no me gana haciendo flexiones, haciendo abdominales. Doncs, pues sí, senyor. No una i muchas. Empieza a entenderlo. Comença a assumir-ho. Sí, senyor. I no passa res. I no passa res. Això també és formació. I això també és necessari. I això també és útil. I això també ensenya. I això també és, per dir-ho així, necessari en el pit de tractament. Per tant, la proposta és justament, recollint la proposta, directora, no ho deixem a l'anècdota. Convertim-ho en metodologia. Última pregunta, si us... Perdó. Serà l'última pregunta o alguna pregunta més? Sí? Jo treballo ponent, posant en diferència una mica, no?, el que anaves comentant. Jo soc monitor d'esports de cap de setmana, som tres companys al cap de setmana i no em deixen compartir despatx perquè sóc el monitor d'esports i no sóc educador. Aleshores, és una mica les diferències, no?, entre tots els diferents centres que ens trobem, que no tots anem cap a la mateixa direcció, i sí que aquí faig un recull a direcció general i els meus caps que estan per aquí, de que intentem anar tots cap a una mateixa direcció, perquè trobem moltes diferències entre uns centres i altres. Això és una crítica a secretaria. No, que pobre. No és a secretaria, és una mica de dir anem tots cap a una mateixa direcció. Estic fent broma, perdona. Però tota l'hora del món. Hi ha molta diferències entre centres, no només a nivell de logística, sinó a nivell de tracte, a nivell d'espais, a nivell d'equipaments, a nivell de material, i és una cosa en la que hauríem de millorar. I jo crec que és l'última pregunta ja, perquè l'horari apreta. Voleu fer la cloenda, si us plau? Gràcies. Un moment, despedeixo al Raül. Moltíssimes gràcies a Raül per la teva experiència aquí. Penso que jo tenia ganes de sentir-te i penso que ho has donat tot i tenim moltes ganes de veure aquesta tesi doctoral. Gràcies a tots.